Pues nada, la situación que hay ahora, ¿no? Estamos así, Pero te ahora haces un censo diario, como una entrevista normal. Un trek. Sí, mira, todo antes. ¿Cómo que veis allá? Estábamos muy unidos, no sé qué. ¿Qué ha pasado, Motocho? Joder, era un amigo, ¿sabes? Un amigo, un tío, estaba en Jun de sol a sol. De sol a sol, tú, todo el día. Un compañero, un amigo de verdad. De aquellos que no n'hi han. Y al fin de, vale, sí, se andaban de festa, igual liábamos una mica, ¿no? Que unas pastillicas, un poco droga, cosas de esas. Pero nada, chiquillada. Pero hostia, el tío trabajaba, pues bueno, joder, si trabajaba. Bueno, y a Valencia la vamos liar. Quina época, tú, allá, 80, 90. Allá van a hacer feina, tú. Era un tío bo. Era un tío bo, Una pena que no l'hagueu conegut. Hòstia, sí. Què en penses d'aquesta onada que hi ha de suïcidis? Tot el Josep, ja sí que vam... Que bo, que bo, que bo. Ara diran que és perquè el fin de setmana se drogava. No, ho estava passant malament. Tu m'entens, no? Tu saps el que és de tenir tanta feina i viure bé i les teves coses. I de cop te trobes amb aquesta crisi de merda, que és culpa dels polítics, fills de puta. I així anem. Així anem, tu. Que aprenguem sempre els mateixos. No hi ha dret, home. És una injustícia de les grosses. Joder. Això que, quina és la vostra afectació? Què us ha passat? Què us ha passat? Quina és el que passava? Voleu comprar una casa i ara, amb tot això de la crisi, què ha passat? No ho entenem. Vull dir, semblava que ens enteníem, que estava d'acord. Li havíem donat tota la confiança. I de sobte... desapareix. Fa quants? 3 dies que el truquem. No el podem localitzar. I havíem fet ja el primer pagament i tot. Estava ja tot en marxa. I ara on és? I mira. On és? On el busquem? Clar, perquè aquest buit... Bé, serà el que està passant de la crisi. Com ho que dic? On el busquem? On és? On és? Bueno, això i ara que amb tota aquesta onada de suïcides, de tots els suïcides, no heu sentit a parlar d'això? Us podríeu sentir identificats amb això? Un moment, vols que repetim un altre cop el primer? No, a Festalles, no? Sí, ja et diré. Ara com si ja sabéssiu que hi ha l'onada aquesta de tots els suïcides, no? I de dir, potser vosaltres el que s'ha passat és... podria ser, no? Que potser fos... potser sí. Potser sí. Podria ser que també fos... que fóssim afectats també per això. Sí. Una desgràcia. Em sabria greu. Sabria greu. Per ell, vaja. Que hem de fer és trobar-lo. Que hem de fer és trobar-lo. Que torni a venir i que ens ho expliqui. Quan havíeu pagat, ja? Havíem fet el primer pagament. 30.000 euros ben bons, Ben bons. Jo mateix vaig anar a pagar-los. I quan s'havia d'acabar la casa? Què va dir? 4 mesos havíem de tenir llest. 4 mesos. Com a molt. Jo per mi que he agafat els calés... Sí, no t'estranyi. Busca'm ara. No sé, a mi em sap greu tot això que està dient i tot això que està passant, però vaja. No, però... I nosaltres què? T'ha deixat ben penjats. Ara. T'ha deixat ben penjats. A mi que fotin el que vulgui, però que em torni els calés. Com a mínim. Ja tallarem. Bé, a vostè, senyor especulador, no li sembla una mica trist el que està passant amb els totxos? Doncs sí, realment, teníem una relació molt propera. Em van canviar la vida. Això realment m'ha afectat, m'ha arribat. Ja, però no està fent res ara. No se sent una mica responsable d'aquestes morts? Responsable jo? Jo estava allà fent la meva feina. Jo l'únic que vaig intentar és que labrar-me un futur. Fer alguna cosa amb la meva vida. Ja, però vostè es va enriquir a base d'aquesta pobra gent. No li creu que la part de la riquesa no li pertoca? Era un enriquiment comú. Ells treien la seva part, jo en treia la meva part. Això és tot. Sí, però estem parlant de vides que s'estan perdent. Vides que s'estan perdent? Això és problema seu, això no va amb mi. M'entén? Això a mi no em pertoca. I què creu que s'ha de fer en aquesta societat, ser com vostè? Per aquesta societat falta gent com jo. Gent noble, gent que tingui principis, que tingui fe
en el país, en el futur del país. Un moment, que passi el cotxe. Aquí? Sí, però vostè ara què farà, tots aquests diners que ha tingut i que s'ha enriquit a costa d'aquesta gent? Aquests diners me'ls he guanyat jo amb el suor del meu front. Per tant, em pertoquen. Tota aquesta gent ja van tindre el que els pertocava. Jo, fins aquí, és tot el que puc fer. I totes les obres que estan sense construir, què? Com li he repetit moltes vegades que no penso repetir-li, això no és problema meu. Jo vaig fer el que havia de fer, i punt. No se sent, no té cap mena de responsabilitat, no se sent culpable de res? No em sento culpable d'absolutament res. Jo he fet tot el que havia de fer. I aquí ho deixem. Sí, però aquesta onada de totxos està afectant la societat i a més està afectant la gent que està passejant pel carrer que els hi cauen a sobre. Per tant, estem parlant ja de vides molt més enllà dels totxos, sinó de vides humanes. Vides humanes que jo, gràcies a la meva feina, gràcies a la meva aportació, van tindre el seu moment. A partir d'aquí, jo no en sé res. És dolent, vostè? Dolent? Perdoni? M'està insultant? Em sé que t'ho ultratjat. S'ha acabat l'entrevista. Aquest cas que hem conegut, doncs, d'aquest totxo que s'ha tirat, una mica quin quadre clínic presentava i si és molt comú. Clar, és molt comú això. Això es diu el que... ansietat, depressió, és una barreja de tot. I clar, en situacions d'aquestes, si no tens un suport familiar, ni de la societat, ni res, tens una de les dues sortides que hi ha. Una sortida és al carrer, està bé, i l'altra és saltar, i suposo que és el cas. Amb aquest hem provat tot, hem donat tot, medicaments i al final res, res. Clar, això da pena, dona pena. Quin és el que seria el quadre clínic? Vull dir, què ha de passar perquè passi una situació com aquesta? Clar, quins factors s'han de donar? Imagina tu que estàs bé, que estàs de puta mare, que t'entra pasta de tot arreu, que estàs menjant allà al Can Roca o com es diu això, saps? Que pagaven un menú a 300, 500 euros, 1.000 euros, una cosa així. I d'un cop no tens res. Home, costa. Després no tens feina, no te truquen, els col·legues passen de la teva cara, les nòvies te deixen... És que clar, en aquest quadre l'únic que et toca és l'ansietat, i una ansietat severa que ni el diazepam a 10.000 mil·lígrams no et fa res, o sigui, francament. I clar, aquest pacient és el que tenia. No, hem provat de tot, hem provat de tot, li hem donat dieta amb mel al final i igual, no li va fer res. Ha tingut més casos en els últims anys, aquest tipus de pacients? Sí, s'ha presentat molt últimament, la veritat, s'ha presentat molt. També suposo que per al canvi de govern això també les està ficant més xorrades al cap, suposo, no ho sé. Però sí, últimament aquest any, sí. Hem vist molt casos d'això. Ara, si després fem una volta a l'hospital i a veure, n'hi ha molts. Ens estem allà ficant cinta a tot arreu perquè no surtin, perquè no facin res de tonteries, però... se sap greu. És el que hi ha, és el que hi ha. La vida és així. I, bueno, per solucionar-ho... no hi ha solució. No ho sento, sap greu. Ja ho sé que voleu saber alguna cosa més, que voleu que us doni una petita esperança, però no. No hi ha esperances en aquests casos. És el que hi ha. És el que hi ha. Dóna pena, sí. És una putada, sí. Ah, però sempre hi ha una petita esperança, no? Un tractament o alguna cosa. Està fent tractament aquesta persona. Sí, bueno, què podem fer? Hem de fer, no sé, un mega building per donar-les feina o alguna cosa, però tampoc hi ha pasta. I ja veus tu, tot està tancat, tenim molts d'obres allà, o sigui, no podem fer res. O sigui, no, i tampoc interessa, o sigui... Clar, nosaltres a la clínica hem donat de tot. Tampoc, amb els records i tot, tampoc podem donar més enllà, saps? En Estats Units sí que això ho poden arreglar, però nosaltres no som als Estats Units. Nosaltres som un petit país, que estem el que estem i ja està. O sigui, és el que hi ha, és el que hi ha. I bueno, no sé, si vols aquí, mira, una petita guia per solucionar això. Ansietat, recordeu-vos, aquí teniu dos camins. O sortiu al carrer i sortiu bé, o acabeu aquí i pum, xxt, mort. Arrivederci, sayonara baby. No hi ha més.
Gracias. Ma, fes un petó, guapa. Fes un petó, ma. Fes un petó. Fes un petó. Tens pastilles? Tens pastilles de color? Ja m'enveja, ja.